Avui estem celebrant la 11a edició dels mSchools Awards. Aquest any tenim dos grans novetats. La primera és que hem obert el concurs I no només acceptem projectes fets amb tecnologies sota el paraigües de mSchools, sinó també qualsevol altra tecnologia o eines digitals. L'altra gran novetat d'aquest any és que hem vertebrat el programa mSchools en 6 eixos que donen resposta a necessitats socials que ens trobem en el territori. There is so much great activity going on. Kids from around Catalonia, the best of the best, showcasing what they've been able to do. Sí, el nom de la nostra escola està escrit en braille. Són llumetes LED que serveixen per programar I així canvien de color. Que és el vehicle del futur. Des d'un ordinador envies les ordres a la talladora làser. Els nostres alumnes no només han de ser usuaris de tecnologia, sinó que han de ser creadors perquè com tot, la tecnologia al final ens ajuda a trobar solucions a problemes que les nostres generacions encara no han trobat. És un procés d'aprenentatge molt significatiu per ells. Aprenen a utilitzar les eines, a reflexionar sobre el seu ús I a donar-se que tot el contingut que hi ha a internet no sempre és vàlid. No és tan important el resultat, sinó el procés que fas també amb els alumnes. Això també ensenya moltes vegades que no pots dependre d'una eina, que has de conèixer alternatives.